Porta pintats els cabells i els pantalons vermells, sempre amb les mans carregades d'anells. Duu el dibuix d'un estel tatuat a la pell. Té clar què vol i què sent, sempre notant el rebuig de la gent. Busca el que no es pot fer bé i comprar-se amb diners. Tan intensament, si només va curant, disfrutant cada instant, no té por de... Doncs home, representa primer una festa per l'escola, fa els 25 anys, i ens agrada, teníem ganes de celebrar-ho amb tothom, i hem aprofitat la presentació dels equips que fem cada any per organitzar aquest acte commemoratiu, que l'objectiu és retre un petit homenatge a totes les persones que han treballat per l'entitat i un reconeixement. Sí, la federació va a tots els actes que tenim o que ens fan arribar als clubs perquè assistim, tant com són presentacions o qualsevol partit de competició interessant, o com en aquest cas ens demanen que vinguem a la presentació de la temporada i a més coincideix amb el seu 25è aniversari. I per tant la federació amb més motiu ha d'estar aquí recolzant el club perquè doncs animin i facin creixent en quantitat i qualitat, i si pot ser en qualitat millor que en quantitat, i que vagin fent anys i que puguin arribar doncs com més amunt millor. A mi el que més m'agrada jugar en aquest club són tots els amics que tinc aquí, i perquè aprenc bastant, aprenc molt de jugar a futbol. El que més m'agrada de jugar amb aquest club es el fútbol. Me gusta mucho jugar en este club por los compañeros que tengo, por mis amigos y por los entrenadores.